Durant les vacances, especialment les de Setmana Santa, molta gent practica activitats de tot tipus al medi natural i amb això augmenta també el nombre d'actuacions dels bombers. Sí, l'any passat, en els 10 dies de vacances que van del cap de setmana de Rams a dilluns de Pasqua, els bombers van haver d'actuar 141 vegades i d'aquestes actuacions, 82 eren rescats de muntanya. Sí, xifres que, si les comparem amb la Setmana Santa del 2017, es van disparar un 72%. Aleshores, els bombers van fer 82 serveis, dels quals 43 eren de rescat. Aquest increment s'ha notat sobretot els últims anys perquè, segons els bombers, cada vegada hi ha més gent que fa activitats a l'aire lliure. Una bona part, però, no tenen prou preparació ni segueixen els consells preventius. El grup d'actuacions especials dels bombers, el GRAE, sempre està preparat. Davant de qualsevol emergència important, arriba en helicòpter allà on se'l necessiti. Setmana Santa és un període de molta feina i la d'aquest any no serà una excepció. La muntanya està amb un risc elevat, a nivell de llaus i això ja no, perquè no hi ha tanta neu, però diguem que sí que ens trobem moltes zones innivades, amb què pot haver-hi perills de relliscades i que molta gent no porta els equipaments adequats, de grampons i coses d'aquestes, i després esperem una gran afluència de gent perquè la previsió és bona, tindrà la conseqüència directa que tindrem bastants serveis. Sí. Durant la Setmana Santa de l'any passat, els bombers van fer 141 actuacions al medi natural, 82 de les quals salvaments de muntanya. Això equival a 14 rescats al dia, una xifra superior a la de l'any anterior, quan es van fer 82 serveis de salvament. Cada cop que vulguem anar a la muntanya hem de buscar sempre fer una bona planificació, buscar informació d'on anirem, consultar la meteorologia i a partir d'aquí ser curosos. Vull dir, la muntanya està allà i si veiem que el dia que volíem anar no és el dia adequat, deixar-ho per un altre dia. La tendència a fer activitats al medi natural creix cada any a Catalunya. Actualment ja hi ha 1 milió de persones, però només un 4% estan federades. Per això els bombers insisteixen en la formació, preparació i prevenció per evitar accidents i minimitzar-ne els riscos.